Sí, el 10 d'abril vostè sap que hi ha una consulta a Barcelona, una consulta per la independència. No li preguntaré si votarà, si no votarà. Sí que votaré, sí. Li preguntaré, vostè vol una Catalunya independent d'Espanya? Home, fixi's, jo crec que aquesta és una pregunta simplista. Si Espanya continua... Home, són 59 segons. No, no, si Espanya continua així, sí. Si Espanya continua així, sí. Si Espanya canviés i Espanya apostés per una Espanya plurinacional respecte a les nacionalitats, li diria que no. Crec que en aquest moment l'actitud dels dos partits majoritaris ens tanca les portes d'aquesta situació de reconeixement de l'Espanya plurinacional. I jo aniré a votar, li asseguro que aniré a votar.